Bon dia, som Quartet Lilium, som la Maria, l'Anna i la Júlia. Estem molt contentes de ser aquí avui amb vosaltres. I avui interpretarem un quartet de Mozart que és molt conegut. Concretament és el quartet número 19, KGL 465, que està en do major. I primer tocarem el primer moviment, que comença amb un adagio i després té un allegro. I de seguida que començarem l'adagio veureu com popularment és conegut com el quartet de les dissonàncies. Esperem que us agradi.
Bé, ara us tocarem un altre moviment del mateix quartet, el minuet, el tercer moviment. És un típic minuet de Mozart, el primer un minuet, després un trio i es torna a repetir. I tenim el minuet primer en do major i llavors veurem que hi ha contrast amb el trio, que és en do menor.